Molt bon dia, companys. Benvinguts un dia més aquí, a casa vostra, a la Biblioteca de la Història. Una biblioteca en la qual, amb aquest petit plató de Curiositats TV, us expliquem sempre la història d'una manera totalment amena, divertida i diferent. I avui toca viatjar. I viatjarem a un poble de pescadors. Viatjarem fins a Calafell, a on hi ha un jaciment romà que es diu el jaciment del Vilarenc. Un jaciment romà que són ni més ni menys que dos termes romanes, una sobre ficada sobre de l'altra, en dos segles de diferència. I us ensenyem aquí, des de la nostra biblioteca, com ho fem cada dia. Endavant, vídeo! Avui viatjarem fins a la ciutat costera i poble de pescadors amb la seva antiguitat de Calafell. Allí podem visitar, enmig de la vila, les restes romanes anomenades del Villarenc. Aquest important enclavament arqueològic romà es va descobrir a l'any 1882, any en què es van començar els primers treballs arqueològics. Aquestes feines van fer reflotar aquestes restes i es va poder esbrinar de quin tipus d'enclavament romà pertanyien. Amb aquest vídeo que us presentem del lloc es pot apreciar en les seves restes alguna peça que dona a pensar que es tracta d'un conjunt termal i també hi ha algun conducte que pertanyia a alguna terma romana. Després dels treballs arqueològics i una llarga recerca de les restes, es va datar aquestes restes sobre el segle I abans de Crist fins a mitjans del segle III. Amb els treballs arqueològics van participar diverses persones, però també Enric Planes, Té Pujol i Camps. En principi es creia que eren restes d'una antiga masia, però poc després d'excavar es van determinar que eren d'un conjunt termal romà, com hem dit, abans del segle I abans de Crist fins a mitjans del segle III. No va ser, però, fins a principis del segle XX que Puig i Calafaig, investigant el terreny, no va adonar-se'n i identificar les restes com una vila termoromana. El conjunt arqueològic trobat va tindre una segona excavació l'any 1967 sota la mà de M. Vergés. Aquests segons treballs de recerca van acabar per descobrir dos noves cisternes. Després de diverses cerques sobre el terreny es va determinar que eren dos viles romanes totalment independents que estaven reconstruïdes una a sobre de l'altra, però amb dos segles d'antiguitat entre elles. Unes termes romanes al centre de Calafell que des d'aquí, com sempre, amb la màxima rigorositat, us hem explicat des del nostre petit plató de Curiositats TV, aquí, a la nostra Biblioteca de la Història, com sempre, explicant-vos la història que moltes vegades no ve als llibres de text. I avui ens ha tocat viatjar fins a Calafell per veure aquestes dues viles romanes completament una sobreposada a sobre de l'altra amb només dos segles d'antiguitat, explicat aquí a la Biblioteca de la Història. Doncs bé, amics, ja ho haveu vist, la vila del Vilarenc. Veritat que impressionen aquestes ruïnes romanes? Allà es banyava la gent en termes fa 2.000 anys enrere, o més, uns romans que feien servir les terres de Tàrraco per introduir el seu imperi romà dintre del que era l'Hispània. I així, avui, amb aquest viatge a Calafell, hem conegut part d'aquesta Hispània i aquesta Tàrraco romana. I com sempre us dic, us estimo i fins demà.